Jo sé que el PP ha presentat una proposició, penso que és el Parlament i tal, però amb la mateixa línia del que estem fent, és a dir, han de sortir, no hi ha cap novetat que jo sàpiga en aquests moments en relació a al que hem anat dient fins ara, no hi ha pressupostos de la Generalitat i per tant, bueno, doncs tant de bo això hi hagi la partida, i si no hi ha la partida jo sé qui estan treballant. Jo continuo amb l'idea de que l'hospital s'obrirà el més aviat possible, que teòricament és aquest any 2013, si hi afegeixo que si és el primer trimestre del 2014, doncs direm gràcies, no ens enfadarem, però no hi ha cap novetat. Respecte a l'hospital, jo no sé que hi hagi cap novetat, més que s'hi està treballant, i que jo assisteixo a reunions on s'hi està treballant, i que ara hi ha aquesta petició, doncs jo també m'hi sumo, que la petició de dir, escolta, com més aviat millor hi hagin els equipaments, volem l'hospital el més aviat possible.